¿Qué pasa, güey? ¡Chinga tu madre la América! ¡Holy fuck, tío! ¡Pap! Era per si volies fer reset, tío. Era per si volies fer puto reset, tío. ¡Ah! Ay, perdó. Tres setmanes. Però, Majo, és inactivitat, del Valorant. Vamos, Barça, vamos. Tranqui, truc, tranqui. Hauré de, truc, hauré de fer aquesta estratègia amb tothom, tio. Hauré de fer aquesta puta merda. Que em paguin els subs aquí. Que si no, jo no tinc per menjar, eh. Tens dedicat, tio, no em surt a compte a mi. No em surt a puto compte, ja. Fins la polla, tio. De manera Generalitat que em paguin, tio, per promoure el català. Per la prote, exacte, tio. Per la puta prote. Tio, has fet les rankings? Vaig a fer-les ara, jo, amb el meu col·lega Romanian, tio. Amb el puto Andrei Gay. Vaig a trucar-lo, de fet. Andrei? Què passa, gay? Què passa, gay? Què passa, subnormal? Què passa, payaso? La polla d'un pardal. Pam! Estàs ready? Estamos ready. Andrei, què dius, joder! Tio? Què... És que estàs al deathmatch? Que va 8-1, un pau, tio. Un pau estàs, va 8-1, estàs tio. Estàs en deathmatch, tio? Fem sí, una deathmatch. Fem una deathmatch, tio. Toma, subnormal. Acaba subnormal. Aquesta i fem una deathmatch, tio. Match. ¡No! ¡No, no! ¿Quina és? Ah, vale, deathmatch. Ai, sí. I m'apareix al costat, tio. Jo estic amb el nivell. Penso rebentar... Penso una per tu, només. Qui ets, tu? Toma. Ah, vale, ets aquest gilipolles. Vale, vale, focus sí. A per tu, xaval. Me la suda si perdo game. No sóc jo, mongolo. Una penta! Buah, sóc boníssim, xaval. No poden contra mi. Xupa! Què passa, xaval, eh? No! Què passa? On està la teva penta, subnormal? On està, eh? Platino 1, no. Diu. Platino 1, los cojones. Ah! Ah, sí, si no tenia arma. No tenia ni bales. No tenia ni bales. Vamos, vaya a callar. Niño, vaya niño rata, vaya niño rata. I a més espanyol, a xupar, no sé què. Wow. No, m'has tret la kill, cabrón. Què passa? La kill i la nòvia, i tot t'ho trec, tio. Què ara? Sí, sí, que, si no tenia vida. Si no tenia vida, xaval. No m'has matat igual a mi. Ai, sí, ai, sí. M'espero allà al rincón, perquè... Com les putes. Sí, clar, si només jugues al counter. Et passes el dia jugant al counter, com un malalt, allà amb la bata. Et despertes allà, saps? Amb un, Vinga, amb un carajillo. Toma, amb un carajillo. Toma. Jugando con niño rata. ¡Chupa! ¿Qué? Come here! ¡Ay, sí! ¿Qué pasa? Jugo al counter, jugo al counter. Porto 9 sí, kills. Clar. I les 9 són teves, tio. Chupa, chupa. Tío, t'havia rebentat així no, de vida. Sí. Jo està, a més, jo parlo amb el xat, tio. Tu què fas amb la teva vida? Què parlant, si no t'estic escoltant parlar? Perquè et mutejo, cabron. Mira, performance. Què? T'he matat 8 cops i tu sí, a mi 3. Sí, seguro, seguro. Sí, sí. Jo no miraré, tio. Jo no em quedo amb aquestes stats de merda. Són stats vacies. Tres setmanes que ni jugo, tio. I jo igual. I ho celebra. Què, si estàs al counter, mongolo? Tres setmanes que ni jugo. Ai, mira, jo jugo contra un tio que fa tres setmanes que ni jugo. Aquest tio em mata tres cops i ploro. Ploro jo. Jo puto ploro. Vaig a buidar-te els intestins ara i me'ls passaré pel cul, tio. Em mata, sí, em mates recargant sense vida. També s'ha de mirar el context en quan em mates. Vinga. Perquè l'únic 1 contra 1 que hem fet tu i jo t'he rebentat el crani i lo sabes. L'únic 1 contra 1 real, sense factor sorpresa, t'he rebentat l'intestí i tot, xaval. Ah, Diego, la reputa que te parió. Ah, venga, otra vez. Toma, uno pa uno. Uno pa uno, jo estava a meitat de vida ja, mongòlic. Venga, sempre. T'he dit, què he dit? Quan vam fer un uno pa uno, tu i jo, et vaig rebentar el crani. I jo, com a tio respectuós, ni ho vaig celebrar, ni ho vaig publicar enlloc. Aquest és el logro de la teva vida, tio. Però el meu allò va ser un dia més, en l'oficina. Però fico-li amb la Champions, tio.
Platino, tío, era en Platino 1. Que ara ha iniciat a tothom, el rang? Sí, tothom. Perquè dic, potser ha sigut per portar temps sense jugar. L'han tret. Push to talk. Hello, team. Nice, ja està. Vinga, dale, let's go, team. Vinga, hòstia puta. Let's go. S'ha de potenciar aquesta... Això en català, collons. Willy Rex, cómeme los huevos. No, no és el Willy Rex. No és el... Bob here. Hòstia, la puta torreta de merda, tio. La puta torreta de merda, tio. Tocant, donant pel puto cul allà, hòstia. Què cojones, tio? Ah, falsíssim! Tio, can someone take B, please? I am a fucking AIDS on B. Thanks, Andrei. Aguantem aquí. Bona granada. Però com saben totes ratones? Però què dius, tio? Hòstia puta, loco. Ets una mica malo, eh? Et reporto, tio, aquest pavo. Ah! Ni una puta bola, tio! Ai, puta! Que puta! Aguantau, hold! És la penta, eh? Yes! Let's go, tio! El Vigres és de detall i és gay. Jo hi ha algú que sempre dic, és que no hi ha més macho que encular... No hi ha res de més macho que encular un altre macho. Encular un altre macho no crec que sigui cosa més macho, tio. Més varonil. I no, no sóc gay. André, mano, eh? Polla. Ei! Eco. On va aquell pillant-se la cara? Eco de Beco. What's up, man? What's up? What do you want? Get cancer, son of a bitch. Yep. Yes! Li he tret l'arma 1, eh? Fuck, li he tret l'arma 1, tio. Ahí, exacte. O sigui, Berti, si tu vols insultar algú, algun amic, familiar, el que sigui, i dones bits, aprofita aquí perquè ho pots anunciar. Això està inwinable, aquí, ja. Aquesta ronda es guanya, ja. Estic massa ben col·locat. Buah, ja ve, si et veig. No! Fuck, tio! Tio, 120 li he tret a la pava aquella de merda. Anal tension. Pum! Fuck! Està de quadra aquí, tio! Que m'acaba d'obrir una pava que no conec de reir i ara tinc dubte. De què? Com és la pava? Per on t'ha obert, tio? Ajuda, por favor, guau! Gatxe ha obert X Insta i ara tinc aquesta la pallessa o la vecina. Hòstia puta, tio! Tens un stack de cartes! Sent sincers, la vecina podria estar mig descartada. A veure, sí, però la veïna la tens al... Tio, la veïna és la veïna, la tens al costat de casa. És la típica història porno, saps o no? És la veïna. És que la tens a casa. La veïna la tens a casa, tio. Saps o no? Què dius, tio? Men! És un sick stalker, guai. The fuck? So dumb. Men! Dispara el mur i el tren que em dona directe, tio, i men. Vinga amb tu. Grande, Andrei! Dale, hòstia, dale! Ara què? Què està passant? Speak now! What, que malo soc, tio! The fuck, men? Easy, team! Speak! Save me! Vosaltres que sou més de... Senos o de Pandero? Hòstia puta, tio. Estaria... Hòstia puta, no sé, no sabria dir-te, tio. Let's go! Rush! PAM! Hòstia puta! PAM! Rush! Això és la puta guerra, tio! Let's go! No t'imagines la puta calor que es passa, jugant així, també t'ho dic, i cridant així, xaval. Ei, go away! Tip!
¡Asoma el culo! ¡Ja, ja, ja! Ahí ya está, baños, ¿eh? ¡Kobe! No, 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 ya Kobe. Está ya, está ya, ¡yes! ¡Let's fucking go! ¡Fuck you all! ¡Fuck you! ¡I am the best!